baixant trobaràs un munt de gent. Hola. Bona tarda. M'han dit que ets anar al Museu Arxiu Tomàs Balvei. On molt queda? Molt apropet. Aquest carrer amunt, el segon a l'esquerra. Molt bé. I a la plaça de la... hi trobaràs l'Ajuntament i el museu. Perfecte, gràcies. Bon dia, adéu. El Vallès al mig d'arreu. Hola. Ai, hola. Això és el Museu Arxiu Tomàs Balvei. Sí, senyor. Ja l'has visitat? No, mai. Però ja saps que hi ha una de les farmàcies rurals més antigues de Catalunya. Sabies? No. No, i a més, la col·lecció del seu fundador, el senyor Tomàs Balvei. Molt interessant. Vols anar a visitar-la? Va, anem a mirar. Vinga, som-hi. Hola. Què tal? Hola. Què feu, què feu? Doncs mira, la meva mare i jo estem intentant desxifrar què ens volen explicar aquests relleus. I mira, aquí hi ha un lleó i allà un àliga. Escolta, m'han dit que per aquí hi han cases d'estiuets modernistes. I tant, no faltava més. Mira, allà darrere en tens un i aquí dalt en tens un altre. I si tens ganes de passejar, n'hi han moltes i guapa també, per l'arquitecte Raspall. Doncs les vaig a veure. És molt maca aquesta casa. Oi, què penses? És de la família Viader, dels inventors del cacaulat. I la va fer l'arquitecte modernista i noucentista, en Raspall. I m'esteu dient que aquí va néixer l'inventor del cacaulat, no, que el cacaulat és de Cardedeu? No, i tant. Si vols ser un senyor, has de tenir una torre a Cardedeu i un pal Coliseu i veure cacaulat. És molt xulo aquest parc. Sí, és el parc de la Serreta. Veniu molt sovint per aquí? Sí, venim sovint. Si t'hi fixes, des d'allà es veu el Montseny. Molt bé. I tu t'has tirat pel tobogan o no? Sí, t'atreveixes tot tirar-te. Jo? Tu, això de Cardedeu és molt cansat, eh? Jo no sabia que hi havia tantes coses a fer per veure en aquest poble. Doncs mira, Jordi, et deixo un cacaulat calent. Molt bé. I també una mica de borrego sec i de borrego tou. I escolta, quan vinguis un altre dia, pots fer les passejades, que n'hi han de diferent dificultat. Sí, ho farem. Molt bé, Gemma, gràcies. Sí. Que vagi bé. Sí.